Perdona, teniu Clàudies? No, tenim la Eli, la Vane, la Paqui, la Sònia d'Administració, que és una porca perquè s'ho fa amb el Jonathan de les gasoses, i jo, que sóc la Jenny. Però Clàudies no n'hi ha. No, em refereixo a unes prunes que es diuen Clàudies. Que friqui, li posa noms a les fruites. Eli! Un segundet. No perdis l'ocasió. Tasta una poma i cau en la... No perdis l'ocasió. Tasta una poma i cau en la tentació. Ui. Molt bé, és que és la cap del màrqueting, per això va així. Què passa? Aquest client que diu que vol Clàudies. Prunes. Sí, prunes o Clàudies? Prunes Clàudies. Les dues coses, no? Un momentet que estic molt atrafegada en la meva campanya de màrqueting de la poma. No en tenim, Vol això, de peludets. Els peludets tenen molta de fibrosis, No, és igual. Tens peres. Sí, però m'agradaria tenir més. La gent està plana. Com que no? Te fot. M'importa. Al igual. M'importa, tonta. Escolta, m'està prenent el pèl o què? A tu, difícil, no? Sabies que la poma té gran font de vitamines? Vitamina A, E, I, O, U, les 5 vitamines! Mira, és igual, posa'm un advocat i ja està. Un advocat? Me vols denunciar? Borde. Escolta, client barra clienta. Sabia que la poma té propietats diurestètiques? Deixa l'Eri, és un mal educat. Perdona, maca, que em poses síndria. Com que sí. Ui, tota no, només vull un trosset. Un trosset? Sí. Molt bé. Quin vol? No li agrada cap? Bueno. De què sí? A, E, I. Li trec les pepites? Vaya mar desfent, no, nena? Com que sí. Volia un trosset? Pues un trosset.